Des de Compromís per Xilxes volem denunciar que mentre centenars de persones han perdut el seu lloc de treball durant la darrera dècada a Xilxes, els impostos que ha aplicat l'Ajuntament i la pressió fiscal sobre les famílies no ha deixat d'augmentar de manera quasi obscena. Considerem que és important explicar als veïns i veïnes que l'IBI, més conegut com l'impost de contribució, és un impost en què l'Ajuntament és el que decideix tots els anys quan vol cobrar. Una de les mesures que ha aplicat el govern local per a fer front a la crisi ha sigut precisament incrementar durant els últims 10 anys més d'un 57% aquest impost. També volem afegir que l'impost de circulació de vehicles també ha augmentat vora un 30% durant aquests anys, sent actualment dels més cars de la província. Des de Compromís per Xilxes considerem que un govern que du a terme aquesta pujada d'impostos, precisament en els moments en què les persones són més vulnerables, el que està fent és governar d'esquenes al poble.